La gent té ganes de festa després de mesos amb restriccions i confinats a casa, i això es nota en la venda de petards de cara a la nit de Sant Joan. La celebració de la revetlla serà la primera després de l'estat d'alarma. Les bombetes i les bengales segueixen sent el producte estrella i cada vegada la gent es decanta per més color i menys soroll. És diferent, la gent té moltes ganes de cremar, no saben encara ben bé què fer perquè tot sempre depèn del dia a dia, però hi ha moltes ganes aquest any. Les bombetes segueixen el clam especial per la canalla. És el que més està agradant. Estem tirant a fons de colors. Els trons aquest any han anat molt a la baixa. Estem mirant, cada vegada hi ha més color i menys soroll. Aquest any ha estat difícil fer una previsió de les vendes, ja que les restriccions canvien cada 15 dies, depenent de com evoluciona la pandèmia. La previsió ha sigut molt estranya, perquè també va haver-hi el tancament del Canal de la Manxa, i bueno, ha sigut molt rara aquest any. De fet, ho estem fent molt sobre la marxa. Aquest any no hem pogut fer previsió perquè tot s'ha desmadrat. Tot i això, els comerços de venda de petards han ampliat els horaris i esperen poder recuperar econòmicament les pèrdues de l'any passat.